En primer lloc, molt bona tarda. En nom del CREAMAT, em plau donar-vos la benvinguda. Realment estem una mica gratíssimament sorpresos per l'èxit que estan tenint les diverses conferències que s'han fet durant aquest trimestre en relació a les matemàtiques. El cicle de càlcul a primària també, alguns, us ho dic perquè alguns dels aquí presents també veniu en aquell cicle, no? I també doncs, ha tingut una gran acceptació i us ho agraïm molt que estigueu aquí. Dir-vos que encara queden alguns llocs lliures, un, dos, tres, quatre, per si les persones que esteu més enrere podeu venir, ja ho sabeu, si hi ha alguna dificultat. Bé, doncs, donar-vos la benvinguda en aquesta conferència sobre interdisciplinaritat i matemàtiques a primària i dir-vos, bàsicament, quatre coses. La primera és que us preguem que, si podeu, us inscriviu a la web del CREAMAT. Això sempre ens fa molta il·lusió, perquè les persones que s'inscriuen, després nosaltres els enviem doncs, e-mails d'informació, etc. Sí, si pot sentar. Els enviem e-mails d'informació, etc. I això és, ens fa molta il·lusió. Per tant, a la web, a la mà esquerra, trobareu una cosa per inscriure-us. Feu-ho, que ens fa il·lusió. Bé, després dic que l'acte s'enregistra, de manera que les persones que avui no ens poden acompanyar podran veure-ho després des de casa seu. Això és un avantatge. Un altre tema és signar. Recordeu-vos-en de signar fora, probablement ja ho heu fet quasi tots i totes vosaltres, però si voleu ja en recordeu-ho. I finalment dic que la presentació de la conferència i dels ponents anirà a càrrec d'en Sergi del Moral, cap de l'àrea d'innovació educativa del Departament d'Ensenyament. Tan sols me queda agrair-vos de nou la vostra assistència i agrair a en Juanjo i a en Saúl que hagin acceptat el repte d'aquesta conferència. Soc testimoni del molt que se l'han preparat. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies, Anton. Jo seré molt breu, només, bueno, bona tarda a tothom per haver vingut. La veritat és que no em puc estar de dir que és un goig veure la sala tan i tan plena i m'imagino que pot ser com a mínim donat a tres motius. Primera, a la gran feina que està fent el CREAMAT pel que fa a la cultivació de les matemàtiques. En segon lloc, la qualitat dels ponents que avui tenim el plaer de tenir aquí i la segona part, que és tots vosaltres que esteu aquí, doncs la necessitat que hi ha en aquest camp i que esperem seguir podent donar alternatives a això. Dit això, passo a presentar els dos ponents d'avui. En Saúl Dalmau és mestre de primària i té una àmplia experiència en càrrecs de direcció i en formació del professorat. És membre de l'àrea d'innovació educativa dels serveis d'innovació i formació del Departament d'Ensenyament i l'any passat va ser un dels membres de l'equip de pilotatge a primària de l'Educat. En Juanjo és mestre de primària, també amb una experiència en aquest cas com a formador de l'ICE de la Universitat Autònoma de Barcelona. També és membre de l'àrea d'innovació educativa, els serveis d'innovació i formació del departament i també va formar part equip amb en Saúl en el pilotatge a primària de l'Educat. I per introduir la seva ponència d'avui, jo crec que no hi ha res més exacte que llegir simplement el resum que ells van fer i van posar a la seva web, que a mi em sembla que és impossible dir-ho més clar. Així que diu tal cosa com que el títol de la sessió, que és interdisciplinaritat de les matemàtiques, diu el títol de la sessió porta a parlar d'obvietats, que la matemàtica és una ciència que ajuda a comprendre i intervenir en l'entorn, que les activitats matemàtiques a l'escola han de partir de situacions properes a l'alumnat i que aquest entorn no està fragmentat per matèries, sinó que és interdisciplinari. Creiem que les activitats que fem a les escoles haurien de partir d'aquests preceptes. Les activitats d'aula han de poder recobrir el currículum de forma competencial i en els espais que sigui possible tenir un caràcter interdisciplinari a partir de cada una de les àrees. Treballar d'aquesta manera demana fer un curós seguiment del currículum i anar modificant o eliminant altres activitats específiques de l'àrea programades o incloses en el llibre de text. Jo crec que no es pot dir més clar, així que, sisplau. Bé, gràcies. Jo també us dono les gràcies per la vostra assistència en nom del Juanjo i en el meu nom propi. La
l'Anton ha dit que estaven gratament sorpresos per l'assistència a la sala, nosaltres volem afegir que a més estem apabullats, que no de cap de les maneres pensàvem en el gratíssim poder de convocatòria que tenen les coses que organitza el CREAMAT. Ens van dir, prepararia una xerradeta, ens van parlar de xerradeta i resulta que l'estan enregistrant i tot. És a dir que estem realment contents, agraïts i apabullats. A tots els agraïments que ha fet el Sergi, també volem afegir un que ens toca a tots junts, però molt directament als que esteu realitzant docència directa actualment, que és la predisposició que teniu a fer coses de feina després de l'horari de treball, que és una cosa que pertany a la nostra professió de sempre, però costa molt que s'entengui i que es cregui. I aleshores poder dir que tenim una sala plena amb persones que ara mateix tots els que estem aquí estem fora del nostre horari laboral, doncs és interessant com a col·lectiu, una mica gratificant. Com ens han presentat una mica, doncs nosaltres només afegir que hem preparat la idea que tenim sobre el tema de la interdisciplinarietat i la matemàtica des de la perspectiva, la nostra pròpia de docents. Nosaltres ara mateix, com ha dit el Sergi, estem treballant a l'àrea d'innovació educativa del departament, però en Juanjo fa 3 mesos que no fa classes amb alumnes i jo 1 any i 3 mesos, o sigui que encara estem una mica fresquets del que pensem del que és la nostra tasca. I que hem intentat fer aquesta conferència a partir de la nostra experiència docent, però també de la nostra experiència com a formadors, perquè ser formador té un gran avantatge, que és que coneixes molts centres i coneixes molts altres companys de feina i moltes altres realitats. I avui les coses que ensenyarem, tot a pinzellades, perquè hem preparat una sessió curta, doncs molt poques o gairebé cap són nostres pròpies d'execució, sinó que són coses que hem après d'altres centres, d'altres alumnes, d'altres escoles i que hem trobat interessant recollir. Tot i que, insistim, no hem volgut fer una presentació d'experiències de centres que correspondria a una altra sessió, sinó utilitzar-les per reforçar la nostra idea. Afegim que quan ens van encarregar la conferència xerradeta i ens van dir el títol ens va deixar un moment allò interdisciplinarietat i matemàtica, la primera cosa que et fa ballar el cap és dir no entris en el contrasentit de parlar de les matemàtiques i el que vols parlar és d'interdisciplinarietat. Tot i així pensem que li hem trobat un sentit. Nosaltres, parlant entre nosaltres com a professionals, creiem que hem fet una evolució cap aquí, en el sentit, nosaltres venim de ser mestres de matemàtiques de l'EGB i aleshores després doncs hem anat entrant en el món de la interdisciplina a força d'estar treballant amb els alumnes, moltes àrees, moltes matèries, i entendre que la cosa, vèiem que podíem intentar reorganitzar d'una altra manera que no fos pel compartiment aquest de les caselles dels horaris que tant en marquen. Parlarem en aquesta petita xerrada d'obvietats. Ens agrada molt fer servir la paraula obvietats perquè dèiem, el que volem dir en realitat esperem que sigui el que tots estem d'acord i que és obvi. És obvi que les matemàtiques ajuden a comprendre l'entorn i és obvi que si treballem les situacions d'aula a partir d'activitats properes juguem amb un avantatge per l'adquisició d'aprenentatges dels nostres alumnes. I és obvi que totes les activitats que fem en el centre han de tenir, una de les finalitats que han de tenir és recobrir el currículum. Tot això és obvi. I obvi vol dir que tots hi estem d'acord, tots ho veiem i tot això, però que n'hem d'anar parlant tots els que ho pensem, perquè teníem aquesta frase de dir sovint costa molt implementar les obvietats. És obvi, però costa molt implementar les obvietats. A vegades les mateixes estructures ho fan molt difícil. Començarem la conferència, volem dir, d'aquesta introducció final, de dir nosaltres sabem el que volem dir i llavors ara veurem si som capaços de dir-ho. Molt. Bé, bona tarda. A veure,
el Saúl, el Sergi, us ha parlat bàsicament de tres coses. Context real, seguiment del currículum i que us mostrarem exemples. I això és el que volem que sigui el continu de la nostra xerrada. A mi em toca més la part més farragosa d'intentar donar-li un marc una mica teòric perquè sapiguem d'on venim i cap a on anem. Anem cap a fer propostes d'aula, activitats d'aula, que ens serveixin per fer aprenentatge als alumnes i que siguin capaces de recobrir el currículum. Aleshores, primer em remuntaré a uns quants anys enrere, i si passem la primera diapositiva, aquí tenim un petit text que diu: la filosofia està escrita en aquest grandíssim llibre que contínuament està obert davant els nostres ulls, és a dir, l'univers, però no es pot entendre si primer no s'aprèn a comprendre la seva llengua i a conèixer els caràcters en què està escrit. Això ho va dir un filòsof, però ja sabeu que en aquesta època la filosofia i la matemàtica anaven juntes. Si no volem o si no podem entendre a l'entorn, no sabrem fer matemàtiques. I si no coneixem el llenguatge en el que està escrit el que hi ha a l'entorn, difícilment podrem entendre per poder-lo explicar. Nosaltres hem intentat adaptar-nos a la nostra realitat del segle XXI i hem volgut fer, de fet hem buscat, hem consensuat una petita, no sé si dir-li definició, de que per nosaltres què és o què pot ser el que és interdisciplinar. I hem posat que la interdisciplinaritat és l'intent, atenció a la paraula, l'intent de superar les divisions de les diferents àrees per tenir un apropament global a una situació problema. Val? És a dir, nosaltres el que volem és resoldre alguna cosa. I aquesta cosa no és de mates, o de llengua, o de medi, és, anem a dir, una situació. I en aquesta situació hi hauran coses de matemàtiques. Aquí és on entenem nosaltres la interdisciplinarietat. En fer servir allò que és de mates per poder entendre allò que és interdisciplinar. Clar, per poder fer tot això hem dit: què ens diu el currículum? Però igual diu alguna cosa interessant i no hem, ens ho hem acabat de llegir prou o no hem sabut llegir entre línies. I aleshores el currículum diu, quan es refereix al centre, que s'ha de dotar d'autonomia als centres per tal de concretar, si escau, projectes interdisciplinars. Per tant, el currículum ja ens hi porta. Que cada cicle ha de fer com a mínim un treball o un projecte interdisciplinar. Ja ens està una mica obligant. I atenció, no sé si aquí gent dels equips directius, s'ha d'organitzar l'horari per projectes de treball interdisciplinari. I això ho diu el currículum. Però diu més. Per exemple, en quant a la integració dels coneixements. Què diu? Que s'han de seqüenciar els continguts comuns de les diferents àrees. És a dir, les àrees no estan separades, o si estan separades, tenen continguts que són comuns. S'han de poder seqüenciar. Que s'ha de seqüenciar la didàctica, que se centra en l'estudi de fets, fenòmens i problemes des d'una visió global. És a dir, diguem-ne, abarcant el màxim possible. I que s'ha de poder treballar en projectes transversals. Per exemple, la Setmana Cultural, jornades solidàries, tallers interdisciplinars, aquest tipus de temes transversals. Però encara diu més. Diu coses relacionades amb el desenvolupament de les competències bàsiques. I què diu? Doncs que s'ha de treballar en les diferents àrees. Que s'ha de treballar amb diferents activitats i amb diferents graus de complexitat.
I a més, diu que aquestes activitats han de comportar connexions entre els continguts de la pròpia àrea i els interdisciplinats de les diverses àrees en les que estem treballant. Què podem dir? Que, si més no, el currículum ens dona pistes de per on tenim que anar pensant el tema de la interdisciplinarietat. Fixeu-vos. Nosaltres què proposem per treballar de forma interdisciplinar? Pues projectes, investigacions, situacions problema, notícies, festes, sortides... I no vol dir que hem de fer projectes, diguem-ne, un projecte que abarqui tot el cicle o tota l'etapa, que podria ser, sinó que hem de fer petites investigacions, petites situacions problema, a partir de notícies, a partir de festes, quan fem una sortida, però que tot això no quedi deslligat del que estem treballant de mates, de llengua, de medi, de música, sinó que mentre estem fent tot això, estem treballant tot l'altre, i especialment quan estem treballant els aspectes matemàtics. Aleshores, hem de pensar si ja ho fem quan treballem aquests projectes. I hem de pensar que segur que tots treballem aquests projectes a l'escola si ho fem de forma interdisciplinària. Perquè moltes vegades, no sé si us ha passat alguna vegada, a la meva escola sí que ha passat, que fem la festa, és a dir, estem fent mates, fem la festa, acabem la festa i dius, ara hem de córrer per acabar les mates perquè portem una setmana sense treballar-les. Home, no és això. Si hem fet la festa, segurament que podríem continuar treballant activitats de mates mentre estàvem fent la festa. No hem de fer les activitats interdisciplinars deslligades del currículum que estem treballant en el dia a dia. Seguim. Fixeu-vos. Què ens porta o a què ens porta tot això? Primer, a treballar en la complexitat. És a dir, treballar en la realitat. Segon, utilitzar mètodes i estratègies variades. Quan més variat, millor. I sobretot, centrat en l'alumne. Qui ha d'aprendre, qui ha de fer la feina, són els nens. No som nosaltres, que també. A l'aula treballen ells. Un percentatge gran i nosaltres un percentatge menor en l'acompanyament de l'aprenentatge. I si treballem així, podrem dir que fem aprenentatge competencial. O com a mínim que intentem fer aprenentatge competencial. A veure, nosaltres hem estat intentant... ens havia sortit una llista de... em sembla que eren 14 coses que volia dir interdisciplinar, treballar interdisciplinar. I vam dir, no, això no pot ser. Masses coses per pensar. I ho hem reduït a tres. A tres, que he fet dos. A tres. La primera, ja ho hem dit diverses vegades, treballar a partir de situacions o contextos. Això què vol dir? Que hem d'estar atents als esdeveniments, a lo que passa, que hem d'estar atents als interessos dels nens, als interessos propis dels professors, als interessos de l'escola, del barri. Hem d'estar atents al que passa. Ja ho lligarem amb el llibre, si tenim llibre, o amb altres coses de suport que tenim. Però hem d'estar atents a lo que passa. No podem estar treballant sobre una cosa que no té sentit ni pels alumnes, ni per nosaltres, ni per l'escola. Una altra cosa, que ho hem dit també, perquè sempre anirem donant voltes al mateix, és que hem de trobar la presència del currículum. Si no trobem la presència del currículum en les activitats que fem, ja siguin interdisciplinàriament o ja siguin disciplinàriament, no anem bé. El currículum ha d'estar present. El currículum que nosaltres volem fer sortir, però també el currículum que necessita l'alumne com a eina per aprendre a ser competent. Això què vol dir? Doncs vol dir treballar en context. És que ens repetim una mica, però és que és així. Això què vol dir? Treballar les diferents àrees. El català, el medi, les mates,
d'altres, totes les altres àrees. Tot això és un grup de coses, és una comunitat d'aprenentatges, que ens ajuda a fer millor a l'aprenentatge competència i poder treballar a partir de situacions o de contextos. Sí. Aleshores, fixeu-vos. Si treballem a partir de situacions i contextos... No, sí que és veritat. Diu, t'has deixat. Tira, tira enrere. No, no, la fletxeta enrere, la fletxeta, la fletxeta. La fletxeta... No la veig. El que falta, falta, i s'ha de dir. Hi ha una tercera cosa, és que us he dit que eren tres i aleshores no he dit la tercera. La tercera és que tot això ho hem de treballar amb activitats riques, amb activitats que siguin d'aquelles que t'ajuden a construir l'aprenentatge. Són activitats que t'ajuden a créixer, que t'ajuden a treballar en diferents direccions. I d'aquesta manera podem abordar a tots els alumnes. És a dir, cada un dels alumnes que té la seva manera d'aprendre, que hi ha una diversitat a nivell intel·lectual, si vols dir, o d'altres situacions que ens podem trobar a l'aula, si ho treballem amb tasques riques, aquestes tasques ens permetran que tots els alumnes siguin capaços de créixer en el seu aprenentatge. Per tant, els tres aspectes que són el treball interdisciplinar, el treball de situacions i contextos, el treball del currículum i treballar amb tasques riques. Ara ho desenvolupem una miqueta. No molt rotllo, però sí una mica perquè veieu d'on traurem les coses per després treballar les experiències. Per nosaltres, treballar diguem-ne, a partir de situacions i contextos, hem agafat una cita que diu: tots els grups culturals desenvolupen matemàtiques i aporten cada una de les tècniques adquirides en la seva cultura. Això ho va dir Alan Bishop, que és el pare de les matemàtiques que es troben en cada una de les cultures. Segons ell, diu que hi ha sis activitats o sis podríem dir habilitats que ens ajuden a trobar les matemàtiques en l'entorn, en el que fem. I són aquestes. Mireu, comptar, jugar, localitzar, dissenyar, mesurar i explicar. Nosaltres hem pensat, agosaradament, no vol dir que potser tingui que ser així, però no sabíem quina paraula posar-li, però creiem que d'alguna manera són petits indicadors de presència matemàtica en les activitats que nosaltres proposem als nostres alumnes. Si una activitat estigui contextualitzada en una activitat de medi, o de llengua, o de música, podem pensar que té coses per comptar, que té coses per dissenyar, o que té possibilitats de mesurar, és que aquí hi ha presència matemàtica i que segurament els alumnes necessitaran conèixer aquells conceptes per poder entendre aquella activitat que potser és de medi o és de música o és d'una altra àrea. Hem d'aprendre a trobar aquesta presència matemàtica. Això és l'inici d'entendre el que nosaltres volem dir quan parlem de la interdisciplinarietat de les matemàtiques. És a dir, veure que per desenvolupar tasques en un context, diguem-ne, que pot tenir més component de llengua, necessito saber coses de matemàtiques que m'ajudin a entendre allò que estic fent. És probable que algunes de les coses ja les sàpiguen els alumnes, reforçar-les, i és possible que algunes no les sàpiguen, fer que les aprenguin, i després utilitzar-les per millorar la tasca. Aprofundirem en això. Mireu, com que volien ser una mica acadèmics, una miqueta i prou, hem pensat que teníem que explicar això perquè veiéssiu cap a on va. Comptar,
Això vol dir estimular la classificació, la cerca de pautes, la numeració. Això és del currículum actual, numeració i càlcul, estadística, relacions i canvi. Si pensem en localitzar, diem facilita la relació entre l'home i el seu entorn. Vale? Localitzar és saber on soc, cap a on vaig, on em trobo. Doncs això és espai, forma i mesura. Si parlo de mesurar, que és una habilitat que té valor segons la relació amb l'entorn local més proper, és a dir, quan falta per arribar aquí, quina distància hi ha no sé què, el temps que trigaré a el que sigui, doncs aleshores això és pròpiament els aspectes de mesura. Si parlem de dissenyar, que diu que ens permet investigar formes, figures i pautes de l'entorn per crear estructures i construir altres objectes, això seria fer un disseny, el disseny d'una casa, el disseny d'una joia, el disseny d'un planell, doncs això, espai, forma, relacions i canvi. Si pensem en jugar, clar, és la modelització, és generar models, models de la realitat, que ens obliga a seguir unes regles i a practicar unes tècniques de predicció, d'estimació... Bueno, és a dir, que això és, un altre cop, numeració, relacions i canvi. I si parlem d'explicar, i parlem estrictament en l'àmbit de la matemàtica, dient que és l'habilitat que ajuda a estructurar el llenguatge i a explicar fenòmens mitjançant un discurs propi, que és el que diem de les matemàtiques, que les matemàtiques ens ajuden a explicar la realitat. Doncs aleshores, aquí estem parlant d'estadística i estem parlant de numeració i càlcul. Segurament que podíem haver estat més acurats i en cada un d'aquests aspectes, mesurar, dissenyar, localitzar, encara podíem haver aprofundit més i esmicular una mica quins aspectes de cada un d'aquests aspectes del currículum hauríem de treballar. I també podíem entrar una mica en els processos de treball, però no hem volgut de què va la conferència entrar més. Però sí que veieu que aquests indicadors són més del llenguatge col·loquial i ens ajuda a entendre moltes vegades aquest llenguatge, aquella utilització del llenguatge matemàtic que de vegades ens posen en el currículum i que ens costa d'entendre. Aquí, quan nosaltres posem, per exemple, en dissenyar relacions i canvi és aquella que ens costa una mica d'entendre de què parla, doncs bàsicament és de trobar pautes, de trobar regles, de fer generalitzacions. Bueno, aquí està molt clar, és a l'hora de dissenyar. És a dir, tu fas una casa, però no fas totes les cases diferents, pots fer diferents cases que siguin més o menys iguals. Si passem, aleshores ja ens anem apropant a les tasques, ja ens anem apropant a les activitats d'aula. Fixeu-vos, trobar la presència del currículum i fer-ne el seguiment. A veure, si hem dit que trobarem o buscarem contextos significatius i farem propostes que seran situacions problema en les que haurem de treballar, què fem? Busquem, amb els indicadors que nosaltres hem pensat, si hi ha matemàtica. Anem a suposar que hem trobat localitzar, mesurar i explicar. Aleshores, fixeu-vos, ja sabem que en aquesta tasca, que podria ser de música, hem trobat aquests tres aspectes que ens ajuden o que necessiten de la matemàtica per poder entendre la tasca que estem fent. Doncs aniríem a la tasca, passem, i aleshores fixeu-vos, si necessito una sèrie de coneixements matemàtics, d'habilitats matemàtiques dels meus alumnes, tinc que saber si les tenen, les que tenen les puc, diguem-ne, aprofundir, practicar-les, i les que no tenen se les tinc que donar. I aleshores serien les tasques matemàtiques necessàries per poder entendre i poder fer aquesta activitat més la que diríem interdisciplinar, perquè el mateix que aquí hem trobat les tasques o matemàtiques que necessitem per entendre això, podríem també trobar les de llengua, trobar les de medi, trobar les diferents àrees que segurament que tenen altres indicadors que ens ajuden a veure la presència del currículum d'aquelles àrees per agafar allò que necessiten saber els nostres alumnes i fer-ho.
És molt senzill, em sembla a mi, o com a mínim intentaré explicar-ho senzill. Tinc una tasca. Aquesta tasca no és de mates, no és de llengua. És una tasca en la que els alumnes han de resoldre una situació que li ha plantejat el professor, la professora. Aleshores, la mirem des del punt de vista matemàtic i diem, per poder fer aquesta pràctica, per entendre aquesta proposta, els meus alumnes necessiten això, això, això i això. Si no ho tenen, els hi dono. Quan els hi doni, podré fer la tasca. Això és trobar la interdisciplinarietat. El trobar, el anar a les matemàtiques. Moltes vegades, nosaltres, ho exemplifico amb nosaltres, quan començàvem, allà pel segle passat, el primer que fèiem, o vam fer, com mestres que volíem fer matemàtiques, era buscar moltes activitats matemàtiques que fossin bones. Buscar activitats i buscar problemes i buscar coses de mates. Quan ja portàvem un temps, van dir, va ser que esto no és, perquè estan practicant molt, però no acaben de, fer el que a mi m'agradaria que fessin. És a dir, no estaven aprenent allò que esperava que aprenguessin. I aleshores van dir, ei, clar, què és el que falta? Jo el que tinc que trobar és el lloc on estan les matemàtiques. I aleshores vaig dir, doncs res, on estan les matemàtiques? Aniré al mercat, aniré a la plaça, aniré al metro, allà on jo sé que hi ha matemàtiques. I van fer això. I van dir, potser que tampoc és això. Està bé, ja m'estic aproximant, però no acaba de ser allò que jo busco. I aleshores, amb l'experiència dels anys i després d'haver passat per molts alumnes que ens han ensenyat a nosaltres, hem vist que el que nosaltres que tenim que fer és proposar una tasca rica en la que demanem arribar a algun lloc, evidentment, algun lloc que tenen que arribar, al lloc de l'aprenentatge competencial, i veure quines són les matemàtiques que es necessiten per fer aquesta tasca. Aleshores, les agafo, faig les matemàtiques, el que ja saben l'utilitzo, el que han de saber els hi ensenyo, els hi faig practicar, els hi mostro, els hi acompanyo perquè ho aconsegueixin, i quan ja ho tenen, ja puc tornar a la tasca, o paral·lelament, ja puc tornar a la tasca i fer la tasca. L'important no és l'activitat matemàtica repetitiva o no repetitiva que estic fent. L'important és desenvolupar la tasca que jo li estic posant. I aquesta tasca sempre és una tasca interdisciplinària, on trobem la presència de les matemàtiques. Però que també trobarem la presència, som de primària, no hi ha de secundària, no? Però som de primària. També trobarem la presència de les altres àrees, no només de les matemàtiques. Però parlem de mates. Passem. Dèiem trobar la presència del currículum i fer-ne el seguiment. Això és una cosa que a nosaltres ens preocupa molt, i en l'entrada, en el reclam aquest del text que hi havia, parlàvem en el sentit de dir, el treball a partir de propostes que dissenyem nosaltres, interdisciplinars i tot això, ha de respondre a un recobriment del currículum, això ja ho hem dit. I si tot això no en fem el seguiment, en realitat el que passa és que no sabem què estem fent. I com no sabem què estem fent, després tornem a l'exemple que ha posat el Juanjo abans, és a dir, tenim aquella situació de dir, ara ve la castanyada i he de fer la castanyada, he de, cometes, parar matèria per fer la castanyada, i després quan s'acaba la castanyada he de tornar a recuperar la matèria que he aturat mentre feia la castanyada. El que estem proposant és que hi hagi una programació interdisciplinar d'aquest fet. L'escola decideix fer una petita situació transversal per celebrar les festes i celebrar la castanyada, buscar què podem fer durant la castanyada, què necessitem de les mates, de la llengua, de totes les àrees, per tal d'entendre millor i viure millor la castanyada i fer-ne el seguiment. Aquesta és la idea. I el que hem fet és demanar amb una escola de dir quina eina hem d'anar amb una escola d'aquestes que majoritàriament treballen a partir de projectes, per la qual cosa són les escoles que han primeres que han descobert de dir això o ho anotem o ens tornem bojos.
Perquè si no fas servir llibres de text, no fas servir un material, diguem, estructurat prèviament i tot això, i no fas un seguiment acurat del que fas, arriba un moment que tens un desconcert sobre què has treballat, com ho has treballat, etc, etc. Aquesta escola ens ha deixat això. Hi ha un petit error de plantilla i a dalt diu sisè, però la graella és de cinquè. Però aquesta escola el que ha fet és fer-se una graella, és una eina que per ells és útil, per un altre pot ser no útil i se l'ha de fer d'una altra manera, i dir, aquí tenim el currículum, anirem anotant el que fem i amb algunes observacions, i com treballem a partir de propostes, doncs si faig panellets i en panellets he mesurat, buscaré l'apartat de mesura i on diu que treballarem la mesura, les mesures de pes, posaré una marca de que això ho he fet per jo tenir un seguiment de tot el que faig. Si només treballes d'aquesta manera és indispensable, però si compagines les dues maneres també ho és, perquè si ens entestem a afegir activitats a les que ja teníem previstes a principi de curs, acabem estressats i acabem treballant malament. És a dir, si tenim un llibre de text que el volem fer tot i després volem celebrar totes les festes i volem fer l'any, el dia de la pau i l'any del no sé què, i aquí també creem activitats, o ho anotem i fem un seguiment i substituïm una cosa per l'altra, això ja ho he fet aquí, no cal que ho faci allà, o parem bojos i treballem el doble. Aquesta és una mica la filosofia. Aquesta escola s'ha fet aquesta eina, segur que n'hi ha més, n'hem anat a buscar una, i a més, aquesta eina els hem demanat que també que veure-la a final de curs, això un cinquè a principi de curs, un cinquè a final de curs, i aleshores ells s'han creat un llenguatge de signes, la creu vol dir això ho he treballat, la rodona vol dir no ho he treballat, hi han unes petites pistes, unes observacions ordenades per trimestres que remeten a l'arxiu de la classe, això ho he treballat quan fèiem la castanyada, això ho he treballat, etc. S'han creat el d'allò, i a més, a final de curs, per allò de dir, i ara en sobre ens demanen la memòria, si ho tens tot anotat, això ja és la memòria també. I s'han creat, ells han fet un codi de colors d'allò que li diuen en el següent, això no ho he fet, allò que li diuen en el següent, ho he fet, però convé que d'allò. Com el currículum és de cicle, aquesta escola, l'eina que s'ha fet, se l'ha fet de cicle, és a dir, és la mateixa graella per cinquè que per sisè, i la idea d'aquí que trobem interessant és, primer, fer-se l'eina, no apropiar-se d'una eina feta és interessant, primer, perquè et fas l'eina que necessites. Segon, perquè el currículum està ple de frases que persones diferents poden interpretar de maneres diferents. I si no llegim línia a línia i amb claustre, amb cicle, discutim, tu què creus que vol dir això? Ah, vol dir que fem aquest tipus d'activitats, ho consultem i tot això, hi ha el perill que anem posant creuetes, però jo estigui fent una cosa i l'altre estigui fent una altra, considerablement diferent perquè tenim un error d'interpretació. Si algú ha llegit alguna línia i se sap el currículum de memòria, no us aconsello, veureu que hi ha frases retocades i canviades per tal de que tothom s'entengui entre ells, és a dir, la gent d'aquest mateix cicle entén les paraules que han posat. Em sembla que al final fins i tot es feien un petit comentari, han fet allò, el resum final, un petit comentari i tot això, ja veieu que hi ha coses des de molt procedimentals fins a més conceptuals, a dir, allò. Però en realitat, això, clar, estem insinuant que això és una eina útil, si una eina d'aquest estil creiem que és útil. També estem insinuant que si un centre opta per fer eines d'aquest estil, ho ha de fer de totes les àrees. I llavors hi ha un treball de claustre, de cicle de comissions, etc, etc, per tal de treballar el currículum. En Juanjo ha dit una cosa que per nosaltres és un precepte molt important. A l'escola, pel mètode més competencial, més viu, més directe, més proper a l'alumne, el que anem a fer és el currículum. I totes les activitats que fem a l'escola haurien de treballar el currículum. Si fem alguna que no respon a cap criteri del currículum, hem de revisar si la fem d'una altra manera o la deixem de fer. Una cosa és això. Hem fet aquest petit parèntesi, falta una miqueta i ensenyarem algun exemple. Va, tirem endavant. Bueno, hem dit, com a tercer aspecte, proposar tasques riques. Aleshores, clar, tasques riques, si preguntem un per un, cada un entendrà una cosa diferent.
i com que ell diu que ens hem d'entendre tots, doncs com a mínim us diré en què ens hem posat ell i jo d'acord. Després ja veurem si vosaltres també esteu d'acord en que això és així. En primer lloc, una tasca rica ha de partir de la complexitat. I per nosaltres la complexitat vol dir partir de la realitat, del context, de que sigui significatiu, això. A més, hem dit, o volem dir, que les tasques han de tenir repte. Què vol dir? No val allò de fer les activitats que puguin fer tots i les fem molt senzilles perquè els que tenen més poquet nivell hi arribin. Mireu, hi ha una norma que no és estadística però funciona, que si jo tinc el nivell més baix de la classe aquí i el nivell més alt de la classe aquí i dic faré les activitats aquí perquè aquests s'aproximin i aquests també no s'avorreixin gaire, això no funciona. Si tu tens les activitats altes aquí i les curtes aquí, el que has de fer és pujar-les totes. Segur que aquests a lo millor no hi arriben, però segur que pugen més que si les fessin més, a més poc nivell. Per tant, jo diria, intentem treballar per l'excel·lència fins i tot d'aquells que considerem que no són excel·lents, perquè potser ens podem portar alguna sorpresa. Repte. Això és molt important. Repte per nosaltres vol dir que siguin, que produeixin curiositat, que provoquin curiositat en l'alumne, que provoquin voler saber més. Són aquelles activitats que segur que fem moltes vegades en les que arriba un moment que tenim que seguir el llibre que diem, no, no, això ara no toca. Pues no, perdoneu, això ara toca, perquè heu encertat l'activitat. Heu de continuar per aquí. I si no la voleu fer aquest dia, l'heu de recuperar en un altre moment. La següent seria amb una visió estratègica, fonamental. Per nosaltres, aquesta visió estratègica és la que ens permet veure les conseqüències que tindran les nostres accions a l'aula. Mireu, jo quan planifico una activitat, una tasca, el primer que intento fer és un concepte que tinc per mi, que ara ho comparteixo amb vosaltres, que és visualitzar l'èxit dels meus alumnes quan hagin fet aquella activitat. És a dir, on estan quan comencen, on estaran quan acaben. Si jo no visualitzo l'èxit abans de començar a fer aquesta tasca, no hi arribaré, perquè no sé cap a on vaig. És molt important saber cap a on anem. I per tant, la visió estratègica ens diu que hem de saber les conseqüències, és a dir, cap a on ens porta allò que estem fent. Poso un exemple típic. Si jo vull fer sumes, hauré de fer moltes sumes, però si jo vull que aprenguin a sumar, encara que hagi de fer sumes, potser hauré de fer alguna altra cosa. Per tant, jo m'haig de plantejar, quan jo hagi treballat amb els meus alumnes sumar, al final què faran? Una operació? Si és això, les activitats són les que són. Si el que volem és que sigui capaç de resoldre determinats tipus de problema d'una manera determinada, fins i tot amb algoritmes, és una altra manera, una altra tasca, una altra forma d'arribar. Seguim. Representativitat. Què vol dir representativitat? A veure, la clau de l'aprenentatge ara és atendre la diversitat. En tenim 24 alumnes a la classe, els que no tenen 25, 26, 27, i no podem fer activitats per tots. No podem fer 27 activitats diferents, però sí que hem de fer això, activitats, una, dues, tres, però que donin oportunitat a tots. És a dir, que qualsevol de les activitats que posem, tothom les pugui abordar. I a mida que els alumnes vagin aconseguint aprenentatge en el seu nivell, aniran pujant al seu nivell. És tornar a anar cap a l'èxit. Sempre mirant, diguem-ne, el nivell més alt de l'aprenentatge que poden aconseguir els nostres alumnes.
L'última, fonamental. Sense aquesta, les altres quatre quasi que no serveixen. És el concepte de metareflexió. I què és això? És apropiar-se tot el que han après. Si tot això no s'ho creuen, no ho interioritzen i no l'utilitzen en un context diferent, no serveix de res treballar d'aquesta manera, o serveix de poc. Un nen de la classe, un dia, jo li vaig preguntar, que havia, jo li vaig dir que tenia que ser més competent, i es va quedar així, i jo li vaig dir, tu saps el que és ser competent? I se'm va quedar mirant, i això és, com diríem, això és verídic, no és d'això, va dir, home, segurament és que allò que m'estàs explicant a mates ho pugui fer servir en un altre moment. Dic, hòstia, doncs potser sí. Igual això és la definició a nivell de nen de cinquè de competència. O a nivell de profe, que també ens aniria bé entendre-la així. Seguim. Hem arribat a les activitats. Aleshores, fixeu-vos. Hem pensat cinc activitats. Em tenien més de 1.000. No tantes, 900 i pico. Però hem escollit 5. Així, de quals, a voleo, no penseu que hem escollit les 5 millors. Bueno, de veritat, no sé de què rieu. Aleshores, clar, som mestres. I, malauradament, jo faig 3 mesos que no faig classe. Em permetreu que durant 2 minuts faci classe. I vosaltres sigueu els nens. Voleu? Hola. Que guai. Un poema. Algú el coneix? En quina àrea estem treballant? I mates, per si acaso. Per si acaso, anem a dir que és de mates. Perdoneu, és el poema Desproceda. No sé, Algú s'ha hagut d'estudiar alguna vegada? Ara la pregunta, l'altra. Algú l'ha fet estudiar alguna vegada? Bueno, no sé, alguns diuen que no i altres fan així, Bueno, doncs, mireu, durant un minut, si teniu per apuntar, apunteu totes les coses de matemàtiques que es poden treballar en aquest poema. Fins i tot si veieu algoritmes, També són de mates. En un altre grup que vam tenir, en aquest temps que us hem donat, ja van agafar 10 o 12 coses. Suposo que a vosaltres se us acabarà la llibreta. Sí? Heu trobat més de 3? Més de 2? Alguna? Fent un petit anàlisi, farem les 3 primeres estrofes. Mireu, no sé si la meva... Bueno, no sé, jo poesia no és el meu, Con 10 cañones por banda, viento en popa, toda vela, no corta el mar, sino vuela, un velero bergantín. Aquí trobeu mates? Sí? On? Què? Número 10. Això deu ser pàrvols, com a mínim, no? Fes 5? Por banda. Aquí que està... Quines mates hi haurien aquí? La suma, la multiplicació... Les síl·labes? Número de síl·labes. Comptar les síl·labes és molt matemàtic, ja us ho dic jo. Algú veu simetria aquí? Abans de cortar, quiero decir. Con 10 cañones por banda. ¿Vale? Passem a l'altra. Bajé el pirata le llaman por su bravura el temido en todo el mar conocido del uno al otro confín. Quines mates? Distància. A veure, arribem més lluny de la distància. El confín què seria? L'infinit. Ei, si això ho fem a cinquè o a quart o a tercer, podem començar a parlar d'infinit, Com a mínim del confín. Anem a l'altra, aquí hi ha nivell, La luna en el mar riela, en la lona gime el viento,
y alza en blando movimiento olas de plata y azul. Vinga, va, qui s'atreveix? Com, com? Transformacions. Jo aquí veig, per exemple, angles. Veieu angles aquí? Línies curves. Ei, ei, no perdem de vista, no perdem de vista que estem fent castellà. A veure si aquí, en comptes de fer castellà, farem mates. Vigileu. Fem l'última, que aquesta és la clau. Y va el capitán pirata cantando alegre en la popa, hacia un lado, al otro Europa, y allá a su frente, Estambul. Mireu, hi ha una cosa que per nosaltres vam al·lucinar quan vam veure aquest poema, i és que us ho dirà després el Saúl. Bueno, no cal seguir amb les altres. Fixeu-vos, hi ha una cosa molt important. Aquest poema és molt maco, és molt xulo, es pot aprendre de memòria, té musicalitat, té un vocabulari que es pot treballar dintre de l'àrea de llengua, però hi ha una sèrie de conceptes matemàtics que ens ajuden molt a entendre de veritat el poema, a saber de què s'està parlant quan s'està parlant en aquest poema. Això és el que nosaltres diem trobar la interdisciplinarietat de les matemàtiques. Ara necessitem algunes matemàtiques per fer entendre aquest poema que l'hem començat a treballar a l'àrea de llengua. Anem a les mates, treballem aquestes mates, tornem al poema i enriquim el treball amb aquest poema. Això seria fer una tasca rica a partir d'un poema, treballant-lo de forma interdisciplinària amb les mates. I jo crec que això, en principi, és un bon missatge. I ara us posarem alguns petits exemples perquè veieu com ho hem traslladat això a l'aula, amb escoles, amb alumnes que han fet les activitats aquestes que us hem proposat. Vale? La primera cosa, clar, vosaltres, aquests pirats ens han posat aquí aquest poema i això no ve a cuento i... Pirats o pirates? És veritat, és veritat, una, pirats, hem trencat una mica i el to de la sessió i així ens aguantareu els 10 minuts que falten, però us hem presentat una activitat a palo, fora de tot context i tot això. Heu reaccionat amb esperit col·laborador, però aquesta activitat aquí no pinta res. Que passa que aquesta activitat ens l'han regalat. Ens l'han regalat... Te deixo aquí. Ens l'ha regalat una escola que resulta que era la classe dels pirates. I la classe dels pirates, la mestra va pensar, podríem aprendre aquest poema. I ja resulta que l'entusiasme ja és un altre. És a dir, els nens i nenes de la classe dels pirates els donen un poema de pirates. Ha canviat tot de cop. Ja és la primera d'allò. Aleshores, hem fet, no presentem l'activitat, sinó que hem fet un esquelet. De les activitats hem fet un petit esquelet perquè ja ens entenem. Som professionals tots de la matèria i no cal fer un llibre de text que us digui tots els exercicis un darrere de l'altre. Aleshores, la mestra aquesta diu, treballaré el poema d'Espronceda. És una de les activitats que vull fer en aquest projecte de la classe dels pirates. I vull fer comprensió del text, i després aprofitaré per fer una mica de situació en el temps, aprofitar tant Espronceda com els pirates i com a l'Istanbul i a l'Àsia i a Europa per fer una mica de... També com un objectiu que el puguin memoritzar i recitar. Aquesta mestra ens va explicar que ja per experiència la idea de memoritzar i recitar una cosa que entens perfectament és molt més fàcil. I si no ho entens, doncs és molt més difícil. Els seus alumnes d'escola catalana, amb un barri amb majoritàriament gent del país, etcètera, etcètera, no sabien què volia dir Riela, ni Confín, ni tot això. Alguns de vosaltres tampoc sap el que vol dir Riela perquè haguéssiu trobat una presència matemàtica a la paraula Riela. Aleshores... Perdona, n'hi ha dos que sí l'han trobat. Aleshores,
fa aquest esquema, el fa més llarg, planifica més coses, com és una escola que treballa per projectes, no planifica tot perquè espera la reacció dels alumnes per anar tirant endavant, etc etc. I utilitzant la idea aquesta dels indicadors de presència matemàtica que nosaltres li hem robat al Bishop, doncs diu, mira, jo aquí veig que es pot comptar, que es pot localitzar, que es pot explicar, que es pot dissenyar. I a partir d'aquesta idea diu, a veure, jo què vull? Jo en realitat vull que comprenguin el text i que situïn les coses a l'espai. Però crec sincerament que hi ha coses matemàtiques que puc fer per ajudar-los a que comprenguin millor el text. I aleshores pensa coses, coses que algunes surten del bombardeig dels propis alumnes i algunes les heu dit vosaltres. El doble meitat, simetria, el concepte d'infinit, les ombres, els reflexos, Riela vol dir que es reflexa. Ombres, reflexos, projeccions, els angles, el concepte de línia recta, el lloc geogràfic, que el lloc geogràfic, si ho haguéssim posat lloc geomètric, també hagués sigut correcta l'expressió i hagués sigut molt, molt matemàtica, les coordenades, la situació, la línia del temps, que la línia del temps en el fons és ordenar nombres en un segment, amb una línia recta, i aleshores, si cliques a lloc geogràfic, perquè d'allò, una de les coses que fan és descobrir que hi ha una línia recta, hi ha una línia recta, és la van fer així, podíem discutir una mica si és una línia recta o si hi ha més espai i tot això, que compleix la condició que si tu estàs en el vaixell a la popa i mires, pots veure Àsia a un lado, a l'altra Europa i allà en tu frente a Istanbul. I que en canvi hi ha molts llocs al món que no compleixen aquesta condició, que aquest vaixell estava aquí. I treballant que aquest vaixell estava aquí, tots els conceptes geomètrics i de coordenades que treballen en tot això, resulta que amb això i altres coses que van a fent, la seva conclusió va ser, no només he treballat moltes coses que m'interessaven, sinó que a més puc dir que s'han après el poema amb molta més rapidesa. Aquest poema és molt difícil a pal. És molt difícil a pal. És a dir, i ens ha agradat agafar-la com això. A cada activitat, si tornem, l'únic que fem, no expliquem res més, però ensenyem quatre fotos. Primer hi ha quatre fotos, defensa l'activitat, ja està, vull dir, la idea de que ho van estar treballant, van fins i tot buscar que era un bergantín, per el velero bergantín. Podem mirar una altra activitat, farem tres i plegarem, perquè allò, mirem la de Carnaval, que una cosa que fem, tots celebrem a l'escola. I això és una altra escola que per mitjà d'un assessorament que vam fer i tot això, la idea d'aconseguir allò que dèiem, que quan cometes m'aturo per Carnaval, en realitat no m'aturi, sinó que continuo per Carnaval. I aleshores van dir, aquest grup és un sisè, i va dir, això del Carnaval, hi ha una primera cosa que ens passa a tots quan comença el curs, que és que volem saber quan serà Carnaval, i tots els claustres anem desesperats buscant quin dia és Pasqua, quin dia és Dijous Gras, i tot això, i ho busquem i tot això, i això porta doncs, a parlar de festes fixes, festes mòbils, etc etc, el sentit de les festes, de carnavals n'hi ha de famosos al món, famosos entre cometes que els coneixem, el de Rio, el de Sitges, el de Venècia, i que es poden buscar, l'escola fa una rua, i aquesta rua té unes disfresses, i aquestes disfresses són elements d'un conjunt que són classificables, que es poden crear criteris de classificació, etc etc. És a dir, ell prepara què volen fer de carnaval, aquí. Abans no ho he dit, però aquí això és una activitat que si parléssim de matèries diríem és una activitat de medi. Estem parlant de medi. Però en realitat, si li fem la mirada interdisciplinar, doncs podem trobar-hi moltes més coses. Nosaltres hem fet la mirada interdisciplinar només de les mates per cenyir-ne a l'encàrrec, però caldria fer-ho de tot. I veiem qui podem comptar, explicar, dissenyar, jugar. I aleshores, doncs, elabora activitats, activitats, ens mirarem la primera després, ús d'expressions del full de càlcul, coordenades, subunitats del grau, quan busques coordenades amb un atles et trobes que el dels graus se te'n va al petarri si no parles de minuts, perquè clar, un grau a la Terra és un tros molt gros, i això ho veuen ells, i etcètera, no? Atributs que classifiquen, perquè hi ha atributs que no classifiquen, si agafo totes les disfresses i dic els que tenen peus, doncs no he classificat res, i perquè és un atribut que no classifica en aquella col·lecció d'elements, etc etc. Tota una sèrie de coses, n'ensenyem una
que és l'ús d'expressions matemàtiques. Resulta que hi ha una fórmula matemàtica d'un... És de Gauss i després el... aquest matemàtic Auverne la va perfeccionar, que resulta que fent aquestes operacions arribes a saber quin dia és diumenge de Pasqua i després arribes a saber quin dia, falta una línia, és divendres de Carnaval. Això existeix i això resulta que, clar, ara només penseu fent treballar això la quantitat de tema llenguatge matemàtic que treballem aquí fent això. Variables, utilització d'expressions matemàtiques per fer un càlcul, quocient, residu, quocient enter, és a dir, aquí surt una pila de coses que, a més, ho vaig poder viure com ho feien i els va entusiasmar fer-ho, i tot això, amb calculadora i tot això, van anar descobrint doncs, que hi ha un llenguatge matemàtic que suggereix que les lletres representen nombres que vaig descobrint, etc etc. I ho van fer. Si baixes una mica més, resulta que també hi ha una altra persona, es diu Jareño, està present a la sala, que té una pàgina web i s'ha dedicat a oferir recursos als altres, i aquesta persona té, em sembla que ja estem anant, té aquest full de càlcul fet. Aquest full de càlcul fet, un cop l'has fet ja amb calculadora, molt, i has pensat amb el del costat, i tot no això... No veurem, perquè no tenim connexió a internet. Ah, no tenim... Això és del Departament d'Ensenyament i no tenim connexió a internet. És que a les 3 tanca. Molt bé. Aleshores, aquí el que us haguéssiu trobat és una pàgina del company que el que té és diverses coses referides al calendari, una d'elles, aquest full de càlcul que funciona sol. Tu poses a dalt 2014 i et surt divendres de Carnaval del 2014 quin dia és. Eina fonamental per qualsevol claustre que es digni. L'aplicació val fins al 2100 i després del 2100, mira tu, ja s'ho faran, no? Ja s'ho faran. Passa les fotos, eh? Algunes imatges de com ho feien, doncs és això, eh? Amb l'Atlas, aquí buscaven les Sitges i d'allò, i em sembla que n'hi ha una més, que aquí està fent el full, i la foto ens ha agradat perquè en l'ordinador es veu la calculadora, eh? Per dir el mètode que utilitzen i tot això. Eh? Mirem una tercera, que és la de l'aigua? La de l'aigua, per exemple. La de l'aigua. Aquí el mestre d'aquest grup presenta una situació problema. Una situació problema de, és l'any aquell que hi va haver sequera, que es van recomanar mesures de sequera i tot això, i aleshores ell, aquí no ho hem escrit, però ell presenta una pregunta. Diu, quanta aigua gasta una persona en tota la seva vida? Aquesta pregunta. I a partir d'aquesta pregunta es fa tot un buidat d'altres coses que el mestre vol... Dir, ja que fem aquesta situació problema, traurem altres coses. Tema aigua, d'on ve l'aigua? D'on ve l'aigua, el cicle de l'aigua? Són alumnes de tercer cicle, per la qual cosa el cicle de l'aigua l'han de tenir interioritzat, però són aquelles coses que convé a vegades assegurar. Quan els alumnes són més grans, el cicle de l'aigua guanya una importància perquè descobreixen una cosa que en el fons és terriblement quasi fastigosa, que és que l'aigua sempre és la mateixa. I que com l'aigua sempre és la mateixa, és a dir, nosaltres ens estem bevent una aigua que ja es va beure un o altres coses, i d'allò. La despesa d'aigua, càlcul de consum, etcètera, etcètera. Com són escoles d'aquestes que coneixem, fan servir aquestes eines que els oferim, que no vol dir que sigui la eina, els indicadors aquests que nosaltres fem servir, i aleshores, veient tot això, doncs es surt comptar, explicar... mesurar, dissenyar, i fa una proposta. Aquesta proposta, hi ha moltes coses que són òbvies i tot això, aquí surt una cosa pel mig, tema esperança de vida, quan gasta una persona en tota la seva vida, surt la pregunta, i tu quan vius? I llavors surt tema esperança de vida, és a dir, tot això, i l'esperança de vida és un tipus de gràfic, etcètera, etcètera, i tot això. Si cliques la construcció del metre cúbic, només és una foto simpàtica perquè van fer un metre cúbic d'alumnes, van fer un metre cúbic d'alumnes i ara estan drets i saludant, però us asseguro que els alumnes acaben moltíssims amb un metre cúbic. No sé per què tenim les aules tan grans, perquè amb un metre cúbic poses quasi tot el grup. I... un metre cúbic, una pissarra digital? Sí, amb un metre cúbic i una pissarra digital ja no necessitem res.
Molt bé. Ensenyem les 3 o 4 fotos que ens han enviat al respecte. Quanta aigua cap al dipòsit del vàter? Això és una complicació terrible, perquè és un aparell molt difícil de mesurar quanta aigua cap a dins, perquè no la pots recollir, a menys que et deixin desmuntar. I altres situacions, l'aigua. Una cosa que els preocupava molt, per exemple, és que les escoles que tenen aquesta aixeta de sortidor, resulta que per un glob d'aigua, quan tens set, se te'n va tota la dosi. No? I bueno, coses d'aquestes que es van preocupar de veure quanta aigua em bec i quanta aigua gasto cada vegada que tinc set. I etcètera, etcètera. Coses d'aquestes que ja veieu que la presència matemàtica a tot això hi és, i que tot això volta a que al final puguis dir, i ara sé que més o menys crec que una persona en tota una vida gasta tota aquesta aigua. És a dir, una situació problema que porta moltes activitats per acabar així. N'hi va haver un de molt espavilat que va dir cap problema amb l'estalvi perquè l'aigua sempre és la mateixa i ja tornarà. I aquí et posa amb un problema, Et posa amb un problema. Però bé, jo penso que és millor ja deixar-ho aquí. Jo faria la del mercat, la de... Sí, perquè aquestes, el context són les mates. Sí. Com sembla. Sí, no, el mercat és una... És la de comprar, vols dir, No, sí. Si no és un mercat, és un... Aquí seria una activitat que ja pròpiament quan la planteges ja veus que va de mates. Aquí la feina interessant seria fer què té de totes les altres àrees. Però aquí la proposta inicial era fer un sopar de final de curs. Després va resultar que cada grup d'aquesta escola va decidir coses una mica diferents i uns van dir que volien fer un berenar. Però en el fons van fer el mateix. És a dir, elaboració d'un menú, clar, els mestres som així, no?, de dir, voleu sopar de final de curs? Vale, doncs farem piràmide dels aliments. No? Tenim aquestes coses. No, però bueno, es van fer les seves coses i fent les seves coses, bueno, doncs el mateix. Què necessito de mates per treballar això? Necessito comptar, necessito explicar, mesurar, necessito dissenyar i podem jugar. El jugar no he explicat jocs, però totes moltes activitats hi havia jocs. I el que van fer, doncs, això, ho van muntar i tot això. La gràcia és que aquesta proposta va acompanyada, si cliques aquí, va acompanyada de dir, abans d'anar-ho a comprar, comprem-ho virtualment. I llavors van entrar en el Condis i en el Cap Bravo i tot això, van fer la compra, van veure el pressupost i tot això, i bueno, i van fer l'activitat. Aquesta sí que és una activitat que dir, treure mates d'una activitat que pròpiament ja és de mates ja té menys mèrit. Em sembla que tenim alguna fotografia també dels alumnes fent-ho, i va haver la necessitat de dir pagar i tornar al canvi, i van practicar amb monedes falses i tot això, però després van anar a fer-ho i tot això. Amb el tema del canvi ja us hi heu trobat segur, hi ha tot l'interès aquell de dir, la situació de canvi sembla que sigui una resta, però és una suma. O sigui, quan tu has de tornar al canvi amb una persona, no restes, sumes. Després, quan ho has d'explicar amb un paper pel profe, fas una resta perquè dius, aquell vol una resta, posa-li una resta, i però el que fem és sumar, és a dir, per tornar de 18 a 20 diem i una 19 i una 20, és a dir, anem afegint fins a arribar al primer. El canvi és una situació de suma, però això. Bé, fins que ja ens heu d'allò prou. Parem... Ja t'ho vaig dir, que si la posaves la feies, És que estava posada per si s'enrotllava poc. Com s'ha enrotllat molt... Aquesta diríem que és allò quan al principi us hem dit propostes, festes, projectes, tot això. Nosaltres això en diem treballar a partir d'una notícia. Una notícia pot ser que no sé a on hi ha hagut un terratrèmol i és treballar a partir d'una notícia, però una notícia també és a l'escola dels Copollets. Això és una notícia. I aleshores aquesta notícia que revoluciona a l'aviram humà de l'escola s'ha d'aprofitar. Han nascut pollets, pues, a por ellos. És a dir, si tenim la gent entusiasmada amb això. I aleshores doncs, surten tota una sèrie de coses. Fixeu-vos que com és una proposta que originàriament l'enfocaríem en el terreny de la ciència, surten moltes coses, moltes preguntes interessantíssimes en el terreny de la ciència. I algunes plantejades pels mateixos alumnes. Com ho sabia la gallina que havia de covar? Vaya pregunta. Quina manera
de fastidiar el profe, no? I d'allò, s'assemblen als seus pares, es comuniquen, tot això, caminem com pollets, i és una escola que té molts animals i aleshores té el costum de, amb música i dansa, fer moviments iguals als altres, als animals, etc etc. Bueno, i llavors, d'aquesta situació, hi ha coses molt evidents, comptar, explicar, mesurar, i aleshores, doncs, quants han nascut, quants ous havia, aquí l'activitat estava plantejada per una edat molt més petita, són nens molt més petits, i els nens molt més petits fan unes preguntes terribles, perquè no tenen... Els altres diuen, no li facin una pregunta, s'enfadarà i no te la fan, però els petits ho deixen anar, no? I bueno, la d'allò, llavors, clar, com els hi donem menjar, quan mengen cada dia, quan ens durarà un sac de pinso, no? Etcètera, etcètera. A mesura, si cliques a mesura, em sembla que hi ha una fotografia de pesant un ou. Pesant un ou amb una balança digital i ja està. Ensenyem les fotos que hi pugui haver, que no les recordo. Quan hem vist les activitats, el que hem fet és demanar als mestres si bonament podien enviar-nos alguna fotografia i fer el muntatge. Això és un peu de rei que no es veu massa bé. D'un ou mesuren, la primera, no sabis si s'ha vist, la primera mesuren el volum d'un ou, les mides de l'ou amb un peu de rei per d'allò, em sembla que el pesen, ja heu vist que el pesaven. Bueno, i aquesta és una foto de que hi havia ous covant amb gallina i ous amb incubadora, i estan mirant, són les fotos. Podria ser que les fotos que hem ensenyat no pertanyessin al mateix any totes, perquè el que hem demanat és a l'escola que ens aportés i tot això. I molt bé, ja les hem vist totes, no repetim. Però repetim aquesta per poder passar. Perquè no hem fet bé l'enllaç, per dir gràcies per escoltar-nos i fem un resum final perquè quedi la idea de dir les tres idees que hem anat redundant, estil discursos d'aquests de Fidel Castro, perquè quedin molt d'allò i tal. El món no està partit en matèries, és un tot s'interacciona. Tornem a les obvietats del principi, el concepte d'interdisciplinarietat. A partir de les situacions que formen part de l'entorn dels alumnes, proposem tasques riques amb les que anem recobrint el currículum de les àrees. El currículum queda ordenat en funció de les necessitats que ens han anat apareixent. Això seria esperit contrari al manual de 15 lliçons ordenades per número de pàgina. Seria aquest esperit. Aquí podeu veure dos mestres recobrint el currículum. Davant. I acabem amb una petita brometa, però com hem esmentat el Fidel Castro, també volem treure el Kennedy per anivellar. I agafant una frase seva i reconstruir-la, diem com a missatge final: no et preocupis de com pots utilitzar l'entorn per aprendre matemàtiques, sinó de com has d'usar les matemàtiques per entendre l'entorn. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies.